escollit dret perquè penso que és una carrera que ofereix un ampli ventall d'oportunitats I ens ajuda a entendre molt millor aquest món tan jurídic on ens movem diàriament. Perquè considero que és important defensar les persones I el medi ambient en general. A ver, yo estaba pensando en enfermería, pero algo que me gusta mucho es la criminología. Entonces dije, bueno, ¿por qué no probar a ver? Perquè la criminologia sempre m'ha agradat molt I sempre he estat molt interessada. I també tota la vessant de dret, tota la part social, la resolució de conflictes mitjançant les lleis I el dret I tal, doncs també sempre m'ha interessat I doncs és un mix perfecte. Perquè és una de les millors universitats d'Europa, del país, de Catalunya, està un del top 200 de, crec que de tot el món, així que sabia que era la millor I aquí estic. Pues yo espero aprendre, com tots, I, clar, és l'etapa universitària, espero xalar, entre comilles, en plan, anar a fer unes cerveses, però també estudiar I pues, una, el que s'espera a qualsevol universitari. Estic bastant espantada, tinc molta por, però busco noves experiències, començar, doncs, no sé, una mica de zero, conèixer gent nova.